sí, en la fase 2, la fase de la resposta trampa. La resposta que no te pregunta, d'acord? Bernat, ja sabeu com va això. Així que veiem quines opcions t'han tocat a tu. Tenim Antella, Cullera, Sagunt, la Vila Joiosa i València. Què poden tindre en comú tot això? A veure, conta'm. Aigua? Aigua. Correcte. Molt bé. M'has deixat? Normal que estigués el primer. Municipis on se celebren festes relacionades amb l'aigua. D'acord? Molt bé. M'encanta. Estic flipat, Berna, perdona, que m'ha quedat un moment així... Va, ja que saps tant, anem allà. No me vaig entretindre més. Anem amb la primera pregunta. Temps. En esta localitat celebren al mes de juliol la Maerà, un descens pel xúquer amb troncs. Ha de ser Antella. Ha de ser i és Antella. És Antella. Jo tinc un amic que està allí. Mira, amb aquesta tradició commemoren l'antic ofici dels ganxers, que portaven troncs de fusta pel riu fins a les ciutats. D'acord? Anem amb la segona. Berna, segona pregunta. Temps. Les divertides cucanyes marítimes se celebren cada 15 d'agost a la Dàrsena Pesquera del Port. Sagunt. Correcte. Molt bé. Això me fa una olor a ple que tira pa carrere. Mira, inclouen travessies nadant, una solta de pilotes amb premis i jocs infantils aquàtics. D'acord? Tot. Anem a la tercera. Tercera pregunta i temps. El desembarcament dels moros i cristians a les seues platges és d'interès turístic internacional. La Vila. La Vila Joiosa, correcte. És una festa, jo li ho recomano. Una vegada en la vida tens que anar al desembarc este. És com una autèntica batalla naval. Se celebra a juliol i fan el desembarc. I si tens l'oportunitat de disfressar-te i tot, n'hi ha un moment que te penses que vas a conquerir de veres, que te'n vens amunt. Va, ja anem amb l'última. I temps. La banyà amb poals d'aigua és una de les imatges més populars de la processó del Corpus. València. Correcte. Correcte. Tiren pols d'aigua als participants. Pam! Això és preciós. Això és en la calor que fa. En la calor que fa. M'has fet un ple. 550 punts, Berna. A tope. A tope.